era presentar a la ciutadania a través dels mitjans, per tant agrair-vos el vostre servei, un servei nou que anem a implantar. Bueno, de fet ja està funcionant, però volem donar-lo a conèixer ara que ja han passat aquestes vacances de Nadal, donar-lo a conèixer a la ciutadania per a que faci ús d'ell, precisament, i això és la finalitat. Com una espècie de prèvia, des que jo vaig entrar en el departament, s'hem reunit diverses vegades en la Junta de Mandos, per tant, de reorganitzar el servei, perquè sabeu que se va augmentar la plantilla i això ha possibilitat que puguem fer coses noves, que ja vos les anirem presentant. Esta és la primera d'aquestes coses noves que anem a fer, i se diu el servei de mediació, no sé si té un nom tècnic, servei de mediació policial o... UMEPOL, Unitat de Mediació Policial. Unitat de Mediació Policial és el nom tècnic que tindrà. A que l'enxufe. El UMEPOL, el servei de mediació municipal. I què consisteix? Jo bàsicament ho dibuixo i ells, que són els experts, vos ho diran millor. És que la ciutadania, quan té conflictes, i sabeu que en la convivència humana això és molt habitual, en qualsevol ordre de la vida, des de la parella, passant per els veïns, fins i tot els amics i els familiars, acabant amb els conciutadans, doncs moltes vegades n'hi ha denúncies, n'hi ha protestes, n'hi ha queixes, sobretot n'hi ha demandes. I en això no inventem res, és una cosa que ja està implantada en els municipis del nostre tamany des de fa molt de temps, per el que m'han explicat, en un nivell d'èxit molt envidiable, d'un 90% d'efectivitat en les intervencions que es fan, i en definitiva i molt essencialment és que quan dos parts tenen un conflicte sobre qualsevol tema, i és un tema raonable, òbviament no entra en la via judicial, fiquem una persona a disposició d'aquestes dues parts, sempre que elles vulguin, per tal de solucionar-ho. Ara, en més detalls concrets, ja vos ho diran els especialistes. A Rafa, que ja el conegueu, i després Carlos, que és el que se va encarregar directament d'aquest servei. Hola, buenos días a todos. Nada, primer lugar darle el agradecimiento al concejal y al equipo de gobierno por este incremento de plantilla que, como bien ha dicho, nos permite abordar nuevas unidades y nuevos proyectos. Y en concreto, en este caso, es un servicio de mediación policial. Como ha explicado el concejal, se trata de, para esa resolución de los conflictos, en principio, de los de menor intensidad, los de mayor intensidad, son judiciales o son en un ámbito penal, esos si siguen otro tratamiento diferenciado, pero para esas pequeñas molestias por ruidos, por animales, por otras cuestiones que realmente es la salsa de la vida, es realmente lo que el ciudadano percibe y lo que le preocupa mucho, pues el perro del vecino que le ladra con mucha frecuencia, el otro coche que tiene estacionado siempre muy próximo a su domicilio o de una forma ruidos, sobre todo, este tipo de molestias, es una forma que hasta ahora se trataba de una forma policial. Cuando el vecino llamaba, se le denunciaba, se iba y se denunciaba. Entonces, era una forma de tratamiento agresiva que no siempre daba un buen resultado, porque la molestia se seguía produciendo. Ya desde hace tiempo, amparado también por la normativa, en principio, la ley orgánica que regula las fuerzas y cuerpos de seguridad, cuando dice las funciones de la policía local, establece una como la cooperar en la resolución de conflictos privados cuando sean requeridos para ellos. O sea que ya la ley orgánica que regula nuestras funciones de policía local ya ampara esa mediación en los conflictos privados. Luego también la ley de mediación en asuntos civiles, una ley del 2012, también ampara la figura del mediador para resolución en conflictos civiles y mercantiles. La ley muy reciente, 17/2017, de diciembre, de coordinación de las policías locales establece como una figura necesaria dentro de todos los cuerpos de policía local, la figura del mediador policial, y luego en nuestra ordenanza de convivencia también se establecía la función de mediar en los conflictos que conozca el ayuntamiento entre los diferentes vecinos. Esto, con el incremento de personal, nos ha permitido ya pues, abordar estas funciones y esperamos que, como ha dicho el concejal, pues que igual que en municipios similares como Sagunto, como se pone una presión similar, como Torrente, Gandía, Valencia, Castellón, que ya tienen estos equipos de mediación, Villarreal, el compañero Carlos ha formado en Villarreal, que es un referente a nivel mundial sobre la mediación. Fueron los compañeros que primero dieron el do de pecho en esta figura, en estas funciones, y son un referente. Pues nos ponemos al mismo nivel que estas ciudades similares a Sagunto, por imperativo de la ley y porque también nos creemos el servicio y creemos realmente que va a solventar un alto porcentaje de estas pequeñas molestias que antes pues la única
el tratamiento que se le daba era el coactivo, el de la denuncia. Entonces esperemos tratar de denunciar menos y arreglar más conflictos. Y sin más, pues doy paso a Carlos, que él sí que es el que puede explicar más con un mayor detalle el protocolo que se va a seguir en Sagunto a la hora de cómo va a poder llamar el ciudadano o cómo va a poder acceder a este servicio. Bueno, se me volia de dir que és un expert que tenim en la policia, que no l'estàvem utilitzant. Ja ha fet aquestes funcions, s'ha format, si voleu vos ho dirà quina experiència té, quina formació té, però vull dir que no hem triat una persona així aleatòriament, sinó una persona que ens dona moltes garanties del que va fer. Carlos, quan vulguis. Hola, bon dia, què tal? A veure, després d'haver escoltat el que ha dit el consejero i el meu jefe, poc més tinc que dir, però realment això, la finalitat és anar a assumptes que perquè s'han enquistat per no haver-los parlat, i el que se va a tractar és que és una manera de... perdoneu, és que és el primer. El que se va a fer és promocionar este servei de manera que la gent puga, a través de l'Ajuntament, a través de la tenència, sol·licitar el servei. La finalitat, pues, és el qualsevol ciutadà se traslladarà, agarrarà un escrit, complimentarà, explicarà una miqueta, un xicot breu de lo que ocorre, de lo que li passa, i a partir d'ahir jo ja contactaré en esta part, després contactaré en l'altra part, m'entrevistaré en les dues bandes, i a partir d'ahir ja, si la part que sol·licita el servei, l'altra part també vol admitir-lo, el que es farà és fer una entrevista entre els dos. I a partir d'ahir ja, aplicar un acord entre els dos. Aquest acord no és que jo vaig agarrar i vaig a coaccionar-los perquè apliquen a un acord, sinó entre ells mateixos van aplicar aquest acord. El que tinc que fer és intermediar entre ells, i ells realment diran, pues a mi em pareix bé això, em pareix bé l'altre, com podem fer-ho? Donar una mica d'idees fins que ells apliquen a la resolució. Hi haurà vegades que no aplicaran, i com ha dit el jefe, en un 90% sí que s'apliquen a les resolucions. Després, què més puc dir del tema este? És una participació de l'espai totalment voluntària. La persona mediadora és imparcial, favoreixent i potenciant la participació de les persones per igual. El procés és informal i flexible, compta amb regles de procediment mínimes, s'obre el procés de comunicació que facilita l'expressió dels sentiments, els interessos, les necessitats i la necessitat d'expressar la pròpia vivència del conflicte. Se substitueix la confrontació per la cooperació. La decisió a què s'aplegui és seleccionada per les parts i deu satisfacer les necessitats de les mateixes. Tots guanyen tant en tranquil·litat personal com en temes materials, ja que la cooperació permeteix que se maximitzin els recursos existents i se dona resposta a un número major de necessitats i interessos. Avantatges de la mediació policial. És l'opció més intel·ligent. Per les seves característiques, la mediació policial es presenta com una opció més intel·ligent al sistema judicial i administratiu, i presenta, front a aquests, una sèrie d'avantatges. És informal, sin restar-li seriedad del procés. La mediació és ràpida, efectiva i econòmica. Proporciona a les persones un espai participatiu en el que tenen la certesa de que seran escoltades. Detenen l'escala de conflicte. Estableixen relacions entre enllogar i destruir-les. Les parts se recuperen el poder de decidir sobre les conseqüències del seu conflicte i passa a ser no sols el protagonista d'este, sinó també protagonistes a la búsqueda de solucions. Fomenta cooperació entre les parts i promou la búsqueda de respostes útils, realistes i consensuades. Les parts es senten responsables i partícipes en l'obtenció de l'acord. Comporta l'aprenentatge d'una nova manera més fàcil de relacionar-se i de resoldre conflictes futurs. En definitiva, en paraules del professor Jordi Pérez i Montiel, se tracta de generar espais de negociació, comunicació i creativitat per les persones que no coneixien prèviament. Després, simplement, ja per a finalitzar, una vegada s'aplica a l'acord, se fa un seguiment durant un mes de que si l'acord s'està complint. I per el que respecta, per la meva banda,
Ya está claro. Hemos confeccionado unos tícticos que se van a distribuir también por comercios, instituciones administrativas y demás, para que la gente conozca el servicio, tenga un número de teléfono de referencia al que pueda llamar. Y bueno, como siempre que hemos dado una rueda de prensa de policía, pues hemos preparado también un dossier para que podáis también extractar o seáis también más conocedores de todo. En definitiva, lo que se pretende es eso, tratar de que estos pequeños conflictos que tiene la gente habitualmente, que a ver si podemos, con este aporte superior, que se dejen de producir y que no se enquisten y que no sea algo repetitivo de llevo un año sufriendo esto mismo, pues a ver, igual muchas veces hablando, pues se arreglan las cosas. Esperemos que sea así. Sí, se lo veía aforisme y se ve que parlan sí. Sentir la gente. ¿Se habla una persona encargada de esta institución? Sí, perquè ja saps, com diu en economia, que recursos sempre són limitats. I és que d'alguna cosa, aquesta quantitat s'ha incorporat en formatia o torrent? No ho desconec, aquest detall, però no crec que et fiquen molts més recursos, no? En Vila-real? Vila-real és que hi ha més recursos perquè és que hi ha una unificació del que és la policia de barri. Entonces afecta mucha gente, no es que se, si, no es que sí, específicamente. Efectivamente, o sea, sino han una unitat, pero que se dediquen a més coses, a banda de la mediació, se dediquen també al rural, bueno, a moltes coses, però per això me gran la unitat. Ja se sap, és millor ficar una persona soles per atendre els casos. No sé si donarà abast o què. Poc a poc se començarà, sobre això ja el que diguen ja el jefe i el consejero. Ficant una persona sola al servicio este, estamos al más alto nivel que cualquiera de estas poblaciones. Sí, sí. Sí. Sí, porque... Como ahí digo, si contaré menores... Claro, ahí es lo que dice él, es siempre compartido. Pues el que hace barrios, si eso es un tema de mediación, pues lo resuelve. Pero específicamente para que todo lo que entre se vea por una persona, eso yo creo que estamos a un nivel muy alto de compromiso. Menores invertides, digamos que estaríamos, si no en el top, proper. Sí, yo sí le muestro eso exclusivamente, pero a mediación. A veure, ja venen ja uns casos en els quals jo ja he criat per telèfon perquè sol·liciten ja el servei i després també estàvem mirant també uns casos que ja venen de taules i de terrasses, que el que passa és que hem començat a fer-lo per emprendre les mediacions, però després bueno, hem mirat que ja directament s'han denegat les terrasses, per tant no hi havia mediació. Però sí, anàvem a començar per situacions de terrasses. Si la ciutadania s'entera, perquè a vegades és difícil fer arribar un missatge a nivell local que arriba a tots els ciutadans, però vamos, jo crec que n'hi ha molt de marge, perquè xicotets conflictes, com diu Rafa, és el que ompli la vida, que a vegades no passa de més i ells mateixos també se curen, però moltes vegades s'enquisten i donen males respostes i generen altres noves situacions de manera cíclica. Per tant, si pots anar a l'arrel del problema, doncs molt millor. Torna a dir que això està molt experimentat en jutjats i en escoles i sol funcionar molt bé. No sabia l'índex que tenien per el que ell m'ha dit, però vamos, el 90% és per llevar-se el sombrero. Sí que en van fer una l'any passat de menors, que van fer unes trastades en el grau vell, i aquesta ha sigut una mediació ja no extrajudicial. Nosaltres el que vam fer així és extrajudicial, però sí que van fer una intrajudicial. Vol dir que van fer unes trastades, es presentava una denúncia, se feia un acord i nosaltres ja directament en Fiscalia de Menors presentarem l'acord per a que se quedara sense res el fet. Entonces, el que varen fer és menors, en aquestes classes pares, varen ressarcir a la víctima dels danys que li hem fet, en aquest cas era una barca. Tot això se comunica a Fiscalia i després s'arxiva el procediment. Duet Fontesat. Duet. Alguna pregunta més? Moltes gràcies. Sí.